Ei, iaia, com anem? Puta mare, tronco! Vaig a buscar-me alguna a la nevera. Vols alguna cosa? Sí, porta'm una birra tope fresca, xavalín. Una birra? Va, no siguis monyes, collons! Volando, que és gerundio! Iaia, et trobes bé? Debuten en gai! No, perdó, debuten en guai, perquè gai és mariquita, home! Ai, Déu meu, que això és una embòlia! Embòlia o empanada mental, perquè anar ratllat ja seria una altra cosa. Va, et vaig a trucar al metge, eh? Què metge ni què polles, home! Seu aquí, que li donarem el piquillo! Iaia, mira'm bé, quants dits veus aquí? Xupa'm el mondongo, nen! Això és un desfase del Capone, és de puta mare, jo al·lucino nectarines, no, mandarines, au a tomar pel cul, vol dir que és sorda i quina xupa més guai, mogollon, no, gallardón, no, julandrón, que està una mica desfasat, però s'accepta. Ai, iaia, que estàs pa allà! Pallà, desfase, nada d'olla, de tarro, de pilota, i si no vols pols no vagis a l'era, hòstima, no, que aquesta és de les d'abans. No, és que vaig com una foto, no, com una moto, i si vols tocar aquesta noia, toca-la perquè no hi sé, no, perquè és sorda, no, és que no ho sé, fill meu, és que no ho sé. No puc, ho he intentat però no me'n surto, fill, no puc parlar com vosaltres perquè se me'n va la polla. Ai, la mola, no ho sé, jo no sé què se me'n va alguna cosa, però no sé què se me'n va, hòstima! Però iaia! Joder, pobreta iaia!